El Xavier Basté és l'Aureli, un pallasso que té unes quantes dificultats a la seva cuineta. És un pallasso molt tendre, he volgut ensenyar la part del darrere del pallasso, el darrere del circ, la seva cuina, com es vesteix, com dorm, el seu amiguet de l'ànima, que és l'Aureli petit. Aquest espectacle titulat La cuineta de l'Aureli s'ha ofert als nens de fins a 5 anys que han vingut amb els seus pares i mares a passar la tarda a l'Espai de les Arts, situat a la Llosa de Sarrià. Això és més dinàmic i pels nens és una cosa que normalment no veuen i és molt, molt bonic per ells i molt, molt amea i diferent. Estan allà a primera fila, la veritat és que... O sigui, s'estan cantant, suposo que són les coses que fan ells també a casa, els tontells que fan ells, i els encanta veure un adult fent el mateix que fan ells, no? Veure que no és tot és televisió, sinó que també en directe doncs, hi ha activitats que poden ser molt interessants i molt estimulants pels nens. El fet que aquestes activitats programades hagin tingut lloc a la Llosa de Sarrià ha servit perquè els veïns i veïnes del barri puguin opinar sobre el seu ús en un punt de recollida de propostes. La idea és que l'espai de participació sigui la mateixa llosa, és a dir, que tota la reflexió que es faci doncs, en aquest mateix espai perquè serveixi també com per acabar de la gent doncs, agafar les mides i tenir com totes les idees que es puguin i més, no? El procés participatiu per decidir si tindrà un ús exclusivament lúdic o si ha de servir també com a aparcament acaba de començar i conclourà el proper mes de febrer.